Aquí. Tot teu. Merci. Aquest funciona, oi? Sí, perfecte. Bueno, bona tarda a tothom. Moltes gràcies, Joan, per la introducció. Nosaltres avui, amb de Carla, volíem introduir-vos com s'involucren els pacients i professionals en el disseny dels espais i com, treballant conjuntament, podem arribar a transformar organitzacions i crear experiències que aportin valor per tots. Abans de començar amb el com, ens agradaria explicar el per què. En primer lloc, per què és important d'involucrar a pacients i professionals en aquest procés. Per això us explicarem una història d'un dels nostres projectes que vam fer fa uns anys a Singapur per redissenyar el servei de la clínica oncològica a un dels hospitals. A l'entrar a l'hospital, durant el nostre treball de camp que fem habitualment, ens vam trobar amb aquest espai, amb un hall ampli i lluminós, on et senties benvingut, i on fins i tot una persona del personal et venia a rebre i t'indicava on havies d'anar. En canvi, a l'arribar a la sala de quimioteràpia, ens vam trobar amb aquest espai, un espai fred, impersonal, on els pacients amb càncer i amb molt de dolor s'hi han de passar 3 hores, normalment sols, mentre el seu acompanyant s'espera fora sense saber quan sortirà, i envoltat d'equipament mèdic. Això és només un exemple, però molts de vosaltres estareu d'acord en que no és un cas aïllat i que sovint els espais en entorns hospitalaris ens fallen en el moment en què els pacients més ho necessiten, ja que no han estat dissenyats tenint en compte tots els punts al llarg del recorregut del pacient. Durant aquestes experiències i en molts altres projectes hem descobert com l'espai impacta directament en l'experiència dels pacients, de les famílies i dels professionals de la salut, i ho fa a diferents nivells. No només influència en la manera com totes aquestes persones interaccionen en l'espai i com s'hi senten, sinó també com les organitzacions poden oferir aquesta assistència a les persones. I també, més enllà, com el sistema sanitari pot aportar valor a la societat. Quan pensem en el disseny d'espais, pensem en tots els elements que el conformen: la distribució, el mobiliari, l'equipament, la il·luminació i els materials. Tots aquests elements conformen l'escenari i el context on es desenvoluparan els diferents processos, que inclouen els protocols, les eines, els flows, les diferents dinàmiques de treball i les normatives que apliquen en aquest espai. A més, aquest també forma el context on les diferents persones implicades tenen les diferents interaccions, emocions i certs comportaments i actituds, i on inclús hi neixen diferents cultures d'equip. Així doncs, veiem com l'espai interactua amb les persones i els processos, i aquesta interacció entre aquests 3 elements és el que acaba definint i donant forma a l'experiència de les persones. Ara bé, quan ens posem a dissenyar un espai, tradicionalment, el que fem és començar a partir d'un pla funcional, on s'indica què és el que s'ha de dissenyar a partir d'uns requeriments generals i on s'especifiquen unes funcionalitats de l'equipament i de l'espai. Nosaltres, amb el disseny de serveis i experiències, comencem a partir d'una visió holística, on ens preguntem el per què estem dissenyant, quin és l'objectiu que volem aconseguir, i explorem les necessitats tant de pacients i famílies com de professionals de la salut i altres treballadors al llarg de tots els punts del seu recorregut, per així poder entendre els seus comportaments, les seves emocions i desitjos. Es tracta d'un d'aquests processos o de l'altre? Nosaltres creiem que no. Creiem que hem de dissenyar conjuntament i hem d'omplir el buit entre aquests 2 processos de disseny. Avui en dia, amb el canvi que estem fent cap a una assistència sanitària centrada en el valor i focalitzant-nos en els resultats que aporten qualitat de vida a les persones, creiem que hem de replantejar la manera com dissenyem els espais. Per això hem de dissenyar de manera col·laborativa. Pacients, cuidadors, professionals de la salut, arquitectes, dissenyadors, equip d'infraestructures, tots junts per poder crear experiències significatives. Nosaltres portem uns anys treballant amb organitzacions i arquitectes per intentar aportar aquesta manera nova de treballar, però encara no tenim totes les solucions ni totes les respostes. I de fet, estem treballant cap a aquest camí per intentar veure com podem col·laborar, i creiem que aquesta és la millor direcció en la que podem anar per aconseguir transformar organitzacions. De fet, aquí a l'Hospital Clínic estem treballant amb la unitat del dolor per transformar la unitat del dolor i intentar aportar aquesta nova manera de treballar. I
per fer això, el primer que hem començat és intentant entendre les necessitats de les persones i de tots els punts de vista de totes les persones implicades, no només dels professionals, sinó també dels pacients i dels cuidadors. Per això vam començar sobre el terreny, observant les interaccions, els espais i les eines que utilitzen, i vam estar convivint dins de la unitat durant uns dies, seguint els professionals com si fóssim la seva sombra per entendre quines són les seves dinàmiques de treball, quines eines utilitzen i com utilitzen l'espai. I també vam estar observant dins de la consulta les converses entre pacients i professionals i vam veure diferents tipus d'interacció i diferents emocions. A més, també volíem entendre quin era el context fora de la unitat del dolor, quin era el recorregut del pacient en altres indrets de l'hospital fins a arribar a la unitat, però també volíem entendre el seu context diari a casa seva. Per tant, els anem a visitar a casa i fem entrevistes en profunditat per entendre quines són les seves necessitats reals. Tota aquesta recerca etnogràfica el que ens aporta és una visió holística que ens permet entendre el problema en diferents punts i nivells de resolució. I així podem identificar les oportunitats de millora que portaran major valor. El següent pas és entrar en un procés d'iteració per co-crear les experiències de l'espai, les eines i del servei en harmonia amb aquestes necessitats que hem identificat. En el cas de la unitat del dolor, vam començar amb la sessió de l'esquerra, una sessió de cocreació entre pacients, professionals, cuidadors i equip d'infraestructures, on vam definir quins eren els pilars de l'experiència que havia de tenir la futura unitat del dolor i també quins havia de ser les qualitats de l'espai. A partir d'aquí i en una segona iteració, vam fer una altra sessió de cocreació, que podeu veure a la dreta, on vam anar a la unitat del dolor i vam co-crear conjuntament amb l'equip de la unitat i amb l'equip d'infraestructures damunt del plànol del nou espai de la unitat com hauria de ser aquest espai i els elements que el conformen per poder recolzar la visió que s'havia formulat anteriorment i els pilars de l'experiència que s'havien predefinit. Tot això és possible gràcies a la creació d'eines col·laboratives que permetin a pacients i a professionals empoderar-se i dissenyar amb les seves pròpies mans com han de ser aquests espais i aquests elements. I a crear una comprensió mútua entre tots. Però abans de començar tot aquest procés, el que necessitem és començar tots junts amb una visió comú. Perquè aquesta visió comú, el que vam fer amb aquest, és un exemple que ho il·lustra molt bé, és un projecte a Singapur on vam redefinir la visió dels hospicis en un futur del país. Per això vam dissenyar un manual on es plasmava aquesta visió i es plasmaven els principis de l'experiència que havien de tenir els hospicis. A partir d'aquí el resultat va ser que es van crear tres centres, un exemple és el que veieu a la dreta, on es va plasmar aquesta visió, que constava en acompanyar les famílies en els últims mesos del seu familiar i en crear una visió oberta a la societat i lliure d'estigma sobre el final de vida de les persones. Per exemple, aquí tenim una guarderia integrada dintre de la instal·lació de l'hospici. Però creiem que això no ho podem fer nosaltres sols i hem de canviar les nostres maneres de treballar i de relacionar-nos. Nosaltres vam passar de ser consultors de disseny a ser activistes i creiem que necessitem molts més activistes per aconseguir aquesta transformació organitzativa. Creiem que molts avui aquí a la sala també podeu considerar-vos activistes, pacients, metges, infermers, arquitectes, enginyers. Creiem que col·laborant tots junts podem arribar a crear aquesta transformació. Moltes gràcies. Bé, sóc petita, no sé si se'm veu bé, no em posaré aquí. Bé, jo sóc, com diu el Jan, sóc enginyera de la Direcció d'Infraestructures, també he sigut infermera aquí de la casa, per tant conec molt bé l'hospital. Com abans ha dit el doctor Escarravill, fa un any i mig van començar a redactar conjuntament un protocol de participació de pacients en les obres d'infraestructures. Perquè fins llavors, amb tota la bona fe dels tècnics d'infraestructures, treballàvem per als professionals de primera línia, treballàvem pels pacients,
però no els hi preguntàvem. Preguntaven als caps de servei, als les coordinadores d'infermeria, als directors d'institut, que ara continuem consultant, però la gent que està amb més temps a l'espai que havíem de remodelar, doncs aquesta gent no li preguntàvem. Llavors van canviar el xip, van dir hem de fer alguna cosa, hem d'organitzar, i van fer el protocol. El primer que vam pensar, que el primer hàndicap que vam tenir, era si els pacients havien de participar i donar opinió en totes les obres de l'hospital, si era necessari. Perquè molts de vosaltres, no sé si ho sabeu, si no us ho explico, la Direcció d'Infraestructura d'Enginyeria Biomèdica gestiona i realitza totes les obres de l'hospital, des d'una UCI, un bloc quirúrgic, fins a un petit magatzem de 2 metres quadrats. Llavors, era necessari que els pacients participessin en tots els espais que s'han de remodelar. Llavors van crear, el doctor Escarravillo, aquesta classificació. Com veieu, és bastant peculiar, és de cosecha pròpia, no? És el que van fer és el contacte que té el pacient segons l'espai on s'ha de remodelar. És a dir, com veieu, són exemples, van classificar en 4 tipus de contacte. Contacte puntual, com veieu, són extraccions, és a dir, els pacients només tenen, estan fent una analítica 5 minuts i marxen, per tant, estan poc temps en aquell espai. Contacte regular, que seria consultes externes o farmàcia ambulatòria, que de forma periòdica venen a l'hospital i estan en contacte amb aquell espai. Contacte perllongat, que seria doncs, a la CMA, no? Que es fa una operació, o sales d'hospitalització que estan dies ingressats, o directament sense contacte. Magatzems, oficines, despatxos... Com ha dit el doctor Escarravill, això també havia d'organitzar-se en el temps. El procés d'encàrrec d'una obra, des que s'encarrega fins que s'entrega l'obra, pot passar mesos, fins i tot anys. No, puntualment, no sempre, però passa molt de temps. Llavors, és important definir en quin punt s'ha de participar, perquè si ho fem molt abans, encara no tenim les limitacions, encara no sabem el pressupost, no sabem quin serà l'espai, però si ho fem molt tard ja no hi ha marge de modificació del projecte. Per tant, aquí on veieu la fletxa, que és el que ha comentat ell, quan està fet el pla funcional provisional, que és com que consta d'un plano de distribució, com ha ensenyat la Núria en l'anterior diapositiva, que és un plano de distribució de l'espai que fem els tècnics, i un pla d'equipament, que és el contingut, el llistat d'equipament que hi haurà en aquell espai, és quan es recluten pacients, els hi fa opinar, i els hi diu, llavors sobre aquell miniprojecte inicial hi ha marge de modificació, i sí, es modifiquen projectes, hem modificat projectes segons l'opinió dels pacients. Però com us deia, la classificació anterior del contacte que tenen els pacients en els espais determina molt quin tipus de participació fan. Nosaltres vam fer, bueno, vam considerar que hi havia 4 tipus de participacions, que podria ser un grup focal, que podria ser entrevistes, enquestes o directament observació directa. Però l'estrella de la participació i la que hem fet durant aquests anys, bàsicament ha sigut la de grup focal. Grup focal de 8-10 pacients, pacients que sempre hagin tingut contacte en aquell espai, i sempre hem intentat aportar la visió del cuidador que acompanya el pacient en el seu procés de malaltia. Evidentment ho hem fet perquè considerem que hi ha uns beneficis esperables i que hem pogut constatar que sí, que existeixen i que són reals. Des del pacient i el professional, doncs, que aquesta implicació, aquesta participació perquè s'impliquin sobretot en els professionals en l'espai que estan treballant cada dia, i també per identificar necessitats no cobertes, ja que des de l'oficina, nosaltres estem treballant en una oficina tècnica, una oficina no assistencial, tot i que cada cop estem més oberts a l'hospital, i és així, sí que és veritat que per molt que empatitzi, si no has tingut aquesta vivència i has estat allà, hi ha molta informació que perds. Llavors és important preguntar a pacients i professionals de primera línia, i també, egoistament, pensant en nosaltres, no? Pensant en això, minimitzar improvisacions, quin problema teníem? Doncs que entrava en una obra i venia algú del servei dient és que això està malament o falta allò. I deies, bueno, és que el projecte està tancat. I el que et deien sempre era és que ningú m'ha preguntat. No? Per evitar això, doncs dèiem, bueno, doncs fem-ho, com us he dit abans, a la fletxa, on toca, preguntem, donem espai perquè la gent opini i llavors aquests problemes ja no els tenim. També per ampliar el ventall de punts de vista, com us deia, doncs som una oficina tècnica. Jo sí que sóc un híbrido raro d'infermera, però sí que és veritat que la resta de companys no són assistencials i costa molt tenir aquesta visió de les bates blanques. I també, doncs,
esperem que serveixi per millorar la perspectiva externa que hi ha de la direcció, no? Si estem més oberts a l'opinió de l'hospital, possiblement la nostra imatge també guanyarà. Ara estem en aquest punt, estem al punt del feedback i de com agrair a aquests pacients que han vingut de forma altruista a l'hospital a donar aquesta informació tan valuosa. Doncs ara estem finalitzant obres que hem fet grups focals i estem ara en aquest punt que és superimportant, veient com ho fem, però segur que hi ha algun tipus d'agraïment. Visitant l'obra amb una carta o fent convocatòries just abans que acabi l'obra, perquè és superimportant. Pel tema dels professionals sí que és diferent, perquè els professionals ja estan aquí i ja parlem directament amb ells. Però el tema dels pacients sí que no volem oblidar i no hem d'oblidar que després de fer tot el procés i de que vinguin i opinin i en donin aquesta informació, els hi hem de donar algun tipus d'agraïment. Doncs bé, com m'ha dit la Núria, estem treballant amb The Care Lab, és l'últim punt que he ficat aquí. Hem fet una col·laboració d'infraestructures, només col·laboració, sobre la clínica del dolor, però sí que hem fet altres projectes, molts d'ells encara no estan acabats i molts d'ells tampoc començats. Com podeu veure, hem treballat amb un grup focal a la clínica i a l'hospital de dia de mare bebé, de psiquiatria perinatal, a la maternitat. Va ser un projecte bastant peculiar perquè és un lloc on estan les mares amb els seus nens, i es van fer dos grups focals, un de mares que ja havien estat allà i que van ser tractades i un altre de mares que estaven exactament en aquell moment. També es va fer a la sala de traumatologia a la 12-4 un grup focal petit sobre mètodes d'entreteniment als pacients. En aquest cas, com us deia, el pla funcional estava tancat des de feia anys. El projecte estava tancat. No hi havia marge de modificació. Només hi havia un petit marge de modificació en el pla d'equipament definitiu, que era, hi havia constància de que s'anava a posar televisors a la sala. I van fer un grup focal dient, bueno, potser des que es va signar fins ara hi ha hagut canvis a la societat, hem de preguntar, van preguntar i es va canviar el projecte de televisors a tablets, perquè els pacients van dir que volien tablets. I això va sortir d'un grup focal petit d'entreteniment, de 12-4. També s'ha fet el CAPSB, que és el centre d'atenció primària d'aquí de Rosselló, s'ha fet també un grup focal amb pacients i amb professionals per veure com millorar la funcionalitat, els circuits de dins del CAPSB i també com millorar els espais de cara a futures remodelacions. I també a Nova UCI Hepàtica, amb l'Eva Palau de l'equip del doctor Escarravill, es va mirar pacients que havien estat en l'antiga UCI Hepàtica i pacients que han estat en la Nova UCI Hepàtica, i es van fer entrevistes i es va veure quina diferència notaven i com era l'experiència. Ara estem en ello, amb el Joan, volem continuar treballant, estem amb més projectes en camí, és un procés bastant lent, des d'infraestructures no tenim potser tota la capacitat per gestionar aquest tema i per sort tenim The Care Lab i l'equip del doctor Escarravill per fer-ho. Però la idea és que en totes les obres emblemàtiques, per suposat que hi hagi aquesta participació de pacients, i que totes les obres on hi hagi un mínim d'implicació dels pacients, aquests vinguin i participin d'alguna de les formes que he comentat abans. No cal grup focal, sinó entrevistes o enquestes, però que l'opinió del pacient sempre estigui i que l'opinió dels professionals de primera línia també sempre estiguin. Que no només siguin els caps de servei, sinó que les infermeres, auxiliars, gitarers, senyores de neteja, tothom pugui dir la seva, que tenen aportacions supervaluoses per nosaltres i, bueno, continuem treballant i moltíssimes gràcies. Bueno, soc Oriol Ventura, suposo que ha de haver-ho presentació, algunes cares conegudes per aquí sobre el món d'experiència del pacient. Aprofito l'últim lligam aquest sobre veure-hi borrós i sobre veure-hi clar que presentava el doctor Escarabí per lligar les dues presentacions. No? Nosaltres des del despatx, quan treballem en projectes on es desenvolupen solucions per pacients, famílies, acompanyants, etc., se'ns fa molt difícil sempre des d'un punt de vista de l'arquitectura entendre contextos i en cap cas ens ocorreria mai abordar un projecte sense tenir una participació molt activa dels agents implicats. O sigui, és una cosa que hem tingut clara, la nostra experiència prèvia ve molt des de l'àmbit del disseny d'espais de treball i en un espai de treball on s'hi passen moltíssimes hores al transformar
contextos i transformar a situacions diàries de les persones es fa molt difícil sobre les incerteses cap on va el futur a l'hora de posar-te un espai de treball. I quan vam tenir l'oportunitat de començar a treballar en l'àmbit de la salut a través de l'Hospital Sant Joan de Déu, ens vam donar compte que no tenia cap sentit que des del punt de vista de l'arquitectura arribés al gran, petit, mitjà, és igual, el gran arquitecte de cop i volta transformés un espai simplement per aspectes formals, aspectes de materials, aspectes característics que no tenien sentit. També ens hem donat compte a través dels projectes que, i de fet, un dels projectes que també potser després us faig 5 cèntims és el projecte que vam fer de, vinculat a l'espai per a les famílies de Sant Joan de Déu, on tot i fer tots aquests exercicis, perquè us feu una idea, 6 mesos convisquent diàriament a l'hospital com a observadors, coneixent a tots els agents implicats, fent entrevistes a tots els professionals, a tots els caps de servei, administració, a tothom a qui podia estar allà després de 6 mesos i 3 mesos de projecte, 9 mesos, 3-6 mesos de recerca i 3 mesos de projecte i després un any i mig d'implementació, quan un projecte que està pensat i dissenyat es porta a la realitat sempre té errors i sempre té aquesta vivència i sempre s'ha de continuar treballant com un organisme viu. Perquè entendre que el que fem des de l'arquitectura són elements tancats és un error absolut i entendre que el que es fa a través d'aquestes tècniques estratègiques que estan molt bé i que són fantàstiques i que els hi podríem dir metodologia però són mètodes, els hi podríem dir mètodes però són tècniques i són estratègies d'aproximació per rebre informació, tan senzill com això, per aquesta informació traspassar-la a projecte i quan es traspassa a projecte aquest projecte té errors i és el que fa que aquests projectes requereixin d'una constant. No? I aquesta constant és la que veiem que quan el projecte es converteix en una realitat, en algo tangible, si ho passéssim del món de les idees al món de les metàfores i del món de les metàfores al món de les produccions, quan els projectes d'arquitectura passen al món de la producció, com gairebé tot, hem d'estar molt atents, molt constants, a veure aquests errors per anar-los perfilant com un element orgànic. D'acord? Llavors, entenem l'arquitectura com un element viu. Entenem que quan acabem un projecte no està mort. No està mort perquè el que podem treure de la informació és borrosa. Abans deien, no? Com deia el doctor Scarabí, dius, és millor veure-hi borrós que no veure-hi. Doncs sí, quan fem un projecte on participa tothom, on tothom opina, on tothom valida, el que arribem a rebre és una informació borrosa i el que projectem és a través d'una informació borrosa. Tot això ens va portar, a través del Departament d'Infraestructures, a intentar pensar com podíem arribar a veure informació no borrosa, o intentar imaginar-nos que aquesta informació no seria no borrosa. Doncs el plantejament és aquest document i també molts cops quan comparteixes informació amb companys i amb gent amb qui habitualment col·labores, penses, no, prepararé una presentació, prepararem un... I el que decideixo portar-vos avui és l'informe. O sigui, és un informe que neix d'una recerca per replantejar el model assistencial de salut mental de l'Hospital Sant Joan de Déu. És a dir, és l'informe complet, és un informe que fem cada vegada que acabem una recerca vinculada al disseny d'un espai. I aquest informe el que fa és un resum de totes les accions que hem fet a través dels processos, d'aquestes tècniques per rebre informació, d'aquestes aproximacions, ara el conjunt de conclusions, quines han sigut les nostres reflexions i com són les propostes. I com us bé deia anteriorment, aquest projecte té la visió de no ser un projecte construït. És a dir, la visió de forçar el que entenem darrerament i amb el que habitualment estem treballant amb els últims projectes és la idea de generar sets. Què vull dir sets? Potser s'entén més la idea d'escenari, però el set és com un plató on et permet visionar i practicar un conjunt de coses que des de fora pots anar corregint. No? És a dir, tenim tota aquesta part de testejar processos i d'entendre processos, doncs el que he fet aquí és generar quin seria una manera ideal, assumible, de dissenyar un espai de consultes externes de salut mental. D'acord, això ve donat, com bé sabeu perquè coneixeu bastant millor el context que jo, per un gran augment de les consultes de salut mental en el nostre context social i, evidentment, l'edifici d'Itaca, com també és un organisme viu, requereix de remodelar, requereix de reforma, requereix de replantejaments. I abans de començar a replantejar un espai, ens vam posar el repte entre la Montse, la cap de servei de salut mental, i el Albert Bota, director d'infraestructures de l'Hospital Sant Joan de Déu, a replantejar com aquest ideal, com podria arribar a ser, què ens imaginem, i com aquest imaginari es pot fer visible. Tot això que sembla molt, molt idíl·lic, tampoc és sempre idíl·lic, ja us explicaré el per què no és idíl·lic, no? Perquè com tot procés no és idíl·lic, però sí us vull explicar una mica com ha anat aquest procediment, d'acord? Bueno, explicaré una mica els mètodes de treball que vam desenvolupar per arribar a rebre aquesta informació, com hem anat recollint aquestes dades,
L'objectiu principal és que aquestes dades ens portés a un programa de funcions molt, molt ben definit, com un programa de moltes característiques que havia de solucionar o havia d'abordar aquest nou espai, generar aquest nou model i replantejar aquest ideal. Com veus, aquest és l'informe final. Aquesta part de focus groups, que ara comentàveu també, si el fem amb professionals, si el fem barrejant amb professionals, nosaltres intentem gairebé connectar amb la majoria de les persones que intervenen en aquest espai. Evidentment és impossible, és inviable, però sí, les mostres es fan amb grups separats i es fan amb grups compartits, amb professionals, amb pacients. En aquest cas és un taller de wishlist, és un taller d'ideals, què t'agradaria que tingués aquest espai, amb familiars, pacients, metges, màsters, residents, administració, d'acord? Unes 30 persones dissenyant a través d'imatges i dissenyant a través de paraules i a través d'experiències parlades i gravades, pensant quin seria aquest futur ideal del seu espai. És un volcat de dades bastant, bastant considerables. Una cosa que si us serveix a vosaltres a nivell estratègic, nosaltres mai passem més de 24 hores per baixar tota la informació. És a dir, en aquest cas, el projecte que esteu veient aquí és un projecte de 6 mesos de dues persones amb dedicació completa al despatx. D'acord? O sigui, dedicació completa en aquest projecte. 6 mesos per rebre informació, per fer una idea més o menys del volum, però certament intentem que la informació mai passi més enllà del despatx. Mètodes, coneixem els Double Diamonds, els Design Thinkings, els Stanford University, en sabeu, bueno, shadowings, un conjunt de paraules una mica, que fan tremolar en tant, a vegades una mica de por, aquestes paraules tan tècniques, i bueno, al final es tracta d'entendre com està un servei, com està un context, com està un entorn, entendre les coses de la manera més natural possible i després preguntar a la gent que en sap si ho has entès bé. D'acord? El que vam fer al despatx és entendre com estava salut mental, de qui participava d'aquesta salut mental i preguntar després, ei senyors, hem entès això, esteu d'acord amb el que hem entès de vosaltres? La gran pregunta, no? I a partir d'aquí entendre quin és l'estat global i després del que hem entès transformar-lo segons el que ens anaven corregint els professionals, els pacients, etc. I això és el dia a dia, no és una entrevista, sinó que arriba un moment que coneixes els pacients que van reiterant, que coneixes l'administració, que coneixes els caps de servei, que coneixes els professionals, i arriba un moment que aquestes preguntes no formen part d'un focus, d'un dia, d'un moment, de forçar una situació, sinó que van apareixent de forma natural i, evidentment, la nostra tasca és intentar-les declinar i explicar-les i compartir-les. Per tant, el primer pas seria entendre com està aquest món, i fixeu-vos que també apareixen aquestes paraules tan xules, etnografia per dissenyadors, els journey maps, tot això apareix, però al final és entendre com és un estat actual, com està la situació, i respecte a aquestes preguntes i aquestes consultes, generar una transformació, generar el procés de visualització, testejar, replantejar el projecte i aplicar el model. O sigui, seria com un Double Diamond, però adaptat a cada projecte. A cada projecte fem una estratègia diferent perquè parlem amb gent diferent i amb temporalitats diferents. Fixeu-vos que aquesta és la planificació i després ens en vam anar una mica més llarg del que us he dit ara. Per tant, el projecte és també gairebé, hi ha el doctor Sabeo Meco de l'escola de Florència, fa un esquema molt divertit que parla sobre la incertesa i el coneixement. Quan comences un projecte de disseny o per projectar un espai, tens una absoluta incertesa i a mesura que va passant el temps vas tenint més coneixement, per tant la incertesa decau i el coneixement va pujant. Llavors el temps s'acaba, però és cert que en aquest cas la nostra incertesa va durar més temps del que teníem previst en aquests 3 mesos i se'n van a 6, vam doblar la temporalitat del projecte. Però bé, ho segueixo. Llavors aquesta part ens permet també, quan tenim clar com funciona el servei, generar aquest taller que heu vist abans de fotografia, aquest taller que en van fer 3, de com ideació, visualitzar, testejar, provar, etc. I això ens ajudava a replantejar o visualitzar aquest futur per generar un projecte de disseny ideal, que mai es construiria. Sí? Mai es, de fet, no es podrà dur a terme mai. Està dissenyat amb la funció que no es pugui dur a terme mai. Aquestes accions concretes en l'informe s'explica, no? Aquestes sessions d'observació, que les marquem amb temps perquè són les que datem, les altres estem constantment allà, les entrevistes i les persones entrevistades, amb els dies, amb qui ha participat, documentant molt bé de quina manera, quins tallers s'han fet amb nens, quins tallers s'han fet de caràcter general, i algunes visites i alguns models d'assistència a salut mental per poder entendre millor com funciona, per entendre què era el món de la salut mental. Evidentment, tot això es fa a través d'eines o suports, diguem-ho així, perquè la gent es pugui explicar millor, es pugui entendre millor i treure conclusions. Es tracta de generar com un conjunt de documentació perquè s'entengui millor la informació que vols rebre. D'acord? Bé, d'aquí comencen a sortir unes quantes accions. La primera pregunta és, realment hem fet un encàrrec? Realment hi ha aquest augment de demanda?
hi ha aquesta sobresaturació de l'espai perquè podria no existir. Podria ser una situació en la que el dia a dia de l'hospital genera un cert estrès, però podia no existir. No? Aquest focus, aquest origen del projecte podia no existir. I ens vam ocupar de, personalment, analògicament, datar cada moment les sales com estaven ocupades, en quin moment, quina tasca es feia, si es feia assistencial, si no feia assistencial, i de que tractàvem moltes coses, moltíssimes. Coses molt, molt, des de molt àmplies, des de zoom out fins a zoom in, de molt de detall. Des de metges o professionals que intentaven buscar hores intermitges per poder-se posar visites falses per poder fer per assistencial, estratègies, no?, pròpies del dia a dia. En aquest cas, com en altres casos dins de l'hospital sí que hem vist que no respon a aquesta realitat, a la que les sales estan molt ocupades, que estan, i ens dona un percentual que no estan ocupades, en aquest cas sí que és cert que les sales estaven ocupades per damunt del seu ús habitual, estaven en un 33% per damunt del seu ús habitual, d'acord? Tot i que les sancions eren molt més àmplies, hi havia aquest 33% d'ús amb les tres activitats, no? Assistencial, parassistencial i en aquesta part lliure, i com anàvem trobant. Però sí que ho anàvem fent, doncs, amb dia a dia, anar marcant com estava ocupada, perquè intentant treure conclusions, quins dies l'hospital té menys gent, quins dies té més gent, aquí ja sabem els dies que els dimarts hi ha més gent a l'hospital i hi ha més assistència a salut mental, els dijous també, anàvem traient conclusions per veure què passava. No? Després també ho estava veient respecte a la sala d'espera, què passava a les sales d'espera, no? I marcant quines cadires estaven ocupades, quin era els recorreguts que feien els nens quan arribaven a la sala d'espera, quines eren les interaccions visuals amb l'administració. Tot això feia que aquell espai orgànic és molt senzill, no? En aquest cas, la sala d'espera s'accedeix per aquest punt d'aquí, aquesta zona d'aquí inicial tenen les dues administratives i tant famílies com nens intenten primer ocupar aquesta part. És normal, perquè tu has sentat davant d'una persona que t'està mirant constantment, no vols estar mitja hora amb una persona que t'està mirant, que estàs veient si el truquen, si no el truquen. Llavors el que fa la gent tendència és primer anar a estar més tranquil, més aïllat, més intimitat, i quan s'obre aquest espai van cap a dins. Llavors tot això ens ajudava a adaptar moltes coses. Quan es fan sessions grupals, a la sala d'espera de cop i volta apareix moltíssima gent que s'espera fora per entrar a les sessions grupals i genera un conjunt d'estrès considerable, i tot això anem dibuixant, anem mostrant, anem fent els plenors amb cada dia del que ens anem trobant. I això és un breu resum dels, sembla que hi ha, no sé, 90 i pico plenos en CAT de les situacions que passen a cada espai. És un breu resum a l'informe. Després, les sessions grupals. Quan es fan, en quin moment es fan, quan es cancel·len, què passa si es cancel·len. Tots els plantejaments de, i quins són els professionals implicats, etc. Tot això, aprenentatge. Una altra cosa que és força també interessant és que les activitats, evidentment, és consultes externes. Vam veure que la part assistencial és la part on els professionals ens deien que feien la més dedicació, on la part assistencial tenia un pes important, i fixeu-vos a la recerca, no? O sigui, la recerca, doncs, molts cops els professionals, és que tenim que fer la recerca a casa, és que necessitem un espai on fer recerca, és que, fixeu-vos que estem parlant d'un percentual d'un 10% de poder fer recerca. I hi ha el doctor Escarabella que surten tres articles indexats en grans revistes, doncs és perquè els professionals fan recerca i no tenen en el seu espai de treball la possibilitat de fer aquesta recerca. I llavors, és un tema que és que, de fet, ara ja s'ha donat una solució per poder fer aquesta recerca dins de salut mental, a nivell de temporalitat, etc. Fixeu-vos que ja no és només espai, s'estan creuant. La informació que es treu d'un informe es creu amb altres solucions que no són pròpies de l'espai o de l'arquitectura. Bé, a més, totes les unitats d'expertesa que apareixen dins de salut mental, primer entendre-les i després intentar donar-los solucions diferents a través de com tenien que ser aquests espais. Intentar analitzar els despatxos, és a dir, quan dins d'un despatx assistencial, quines són les zones i com aquestes zones es poden transformar, i fer hipòtesis de si aquests despatxos poden ser versàtils, si aquests despatxos poden ser fixes, si aquests despatxos tenen zones concretes, etc. Vam arribar a la conclusió que un despatx de salut mental requeria d'aquestes tres unificacions, una unificació més ordenada, més jeràrquica, una situació més d'emmagatzematge, una situació més propera i una situació d'espai lliure per poder desenvolupar activitats per treure conclusions sobre algunes patologies dels nens, etc. O sigui que requeria d'aquestes unificacions per fer una bona assistència a la salut mental. I una de les coses més rellevants que va sortint en aquesta sessió d'observació és la diferència que té l'assistència a salut mental respecte a altres tipus d'espais assistencials. I és degut a la seqüència de les sessions. I això ho vam veure principalment perquè a l'hora d'estar en l'espai d'Itaca durant força temps ens donàvem compte que els recorreguts entre pacients, familiars i metges marcaven un recorregut molt diferent a altres tipus d'assistència a salut mental. Aquest recorregut venia donat que hi ha la sala d'espera, el metge, bueno, se li indica que vagi al despatx del metge, i en aquest cas entra tota la família, surt el nen, es queden els pares,
fan un creuament entre el nen, surten els pares, i a l'espai exterior no donava resposta a aquesta situació. Llavors, en l'actualitat, i encara passa, entren els pares i el nen es queda en un vidre, amb una cortina, intentant mirar si els pares, quina cara fan els pares, sol, amb un passadís, intentant mirar quina cara fan els pares per anar al metge. Cosa que és absolutament simètric quan el nen està dins i els pares estan fora. Estan mirant si el nen plora, crida, s'enfada, està trist, etc. Intenten averiguar el que faria jo com a pare i el que faríem segurament tots com a pares. I aquesta situació és perquè la sala d'espera no dona resposta a aquesta temporalitat. Per tant, aquesta seqüència era molt important perquè és diferent a qualsevol altre tipus de seqüència d'assistència on, a més, el Joan de Déu, sabeu que habitualment s'intenta que tota la família també estigui, bueno, aquí suposo que també, no tinc tant coneixement del clínic, però que tota la família estigui a l'assistència, amb acompanyament, etc. Però en aquest cas, per aspectes clínics, doncs, aquesta seqüència transformaria moltíssim l'espai del que havia de ser Ithaca en un futur. Per tant, és un pilar molt important. El segon pilar o detecció important també és que ens vam donar compte que l'assistència a salut mental dins d'un hospital pediàtric en certa mesura augmentava una mica el perfil de target d'edat al que anava dirigida aquest tipus de servei. I de fet ens donàvem compte que el mobiliari i el conjunt d'elements que hi havia a la sala d'espera i inclús l'ambientació de la pròpia sala d'espera estava hiperpediatritzada i els nens no sentien gens a gust amb taules on no poden seure només per un aspecte ergonòmic. Tan senzill com omplir un informe de com han passat aquella setmana o d'un informe clínic, o que puguin estar fent enquestra, etc., amb taules i cadires on estan veient el Mickey Mouse i tenen 12, 14 i 16 anys. Llavors, això era un conflicte pels nens, no volen anar a la sala d'espera. Sí? Les coses tan senzilles i tan humanes com aquesta. No? Llavors, sí que vam detectar que Ithaca doncs, estava en aquest moment hiperpediatritzada, no? Cosa que l'hospital sí que té aquesta ambientació, però hi havia aquesta part que era important a la que treballar en un futur. Després, aprenentatge propi, dades propis, intentar entendre quins models de salut mental hi havia. Doncs el model suec, el model dels Estats Units, el Maudsley, entendre una mica què volíem en aquest futur espai i quin tipus d'assistència, o si l'hospital feia un tipus d'assistència concreta, però en aquest cas, des dels professionals ens va dir que feien molts creuaments i que s'adaptaven a cada situació amb models diferents. No? Però bueno, també és aprenentatge nostre i fer una visió. I després, l'opinió dels nens i dels pacients, intentar treure-la a través d'informació, a través d'aquests journeys, intentar marcar les seqüències d'activitat, no? Doncs quan entres a l'espai t'esperes, quan et crida el metge, quan estàs en el metge, quan surts, aquestes seqüències temporals que n'hi diem journeys. I bueno, alguns nens podien escriure, altres no podien escriure, altres treballàvem, ens adaptàvem a través d'imatges perquè poguessin expressar millor les seves sensacions, perquè a través de les paraules no podien fer-ho. Bueno, ens anàvem adaptant i tot això, doncs, anar traient conclusions i anar-les datant i anar-les visualitzant per treure conclusions. A més, fer com unes certes gràfiques per treure informació de què els agradaria tenir a les sales d'espera o el procés o si l'espera es fa llarga, si falta intimitat, etc. No? I d'aquí anàvem veient doncs, que els nens a les sales d'espera, quan omplen els seus qüestionaris, etc., estan a espais oberts i, evidentment, els companys que estan al costat miren què li passarà al noi del costat, veuen que dos adolescents de la mateixa escola es creuen en una sala d'espera i els hi fa certes vergonyes, pensa que tu estàs en un espai de salut mental i jo també, doncs intentar, sobretot, resoldre aquests aspectes, entendre també, bueno, això ho anàvem veient mentre estàvem a aquests espais, no? Que al final això són documentació que va molt bé per treure conclusions, però aquestes coses que són difícils de percebre o difícils de documentar o difícils d'explicar les teníem que resoldre amb l'espai d'alguna manera. I aquí és un taller una mica més avançat on explicàvem quins espais es feien servir, de quina manera, quines sensacions, si l'il·luminació era adequada, si la temperatura, si les olors, si els records, si les imatges, si els pòsters que estaven penjats a les parets eren adequats, etc. Tot, o sigui, perquè això tingués una visió més genèrica. No? I en aquest sí que ho fèiem zona per zona. I aquest seria una mica les conclusions generals de què els agradaria tenir en aquesta sala d'espera a tot aquest grup d'implicats, de com treballàvem perquè els generar aquesta wishlist, que heu vist en la primera imatge de totes, què els agradaria o com hauria de ser un despatx. Penseu que aquí també hi ha un conflicte per poder fer recerca, es treballa molt amb màster i es tenen residents, i es fa assistència amb màsters i residents dins de la pròpia assistència al despatx, per tant, ve un pacient, ve amb la família,
venen els màsters, llavors això genera una situació d'estrès als pacients, no? I això és una cosa que s'ha de solucionar, i intentàvem, no, amb els propis pacients pensar com es podria solucionar i anar traient conclusions una a una. Com havia de ser la sala de treball, si havia de ser una sala de treball només per professionals, professionals vinculats amb màsters, si facilitava aquesta relació de coneixement compartit entre màsters i professionals i com es podien dur a terme projectes col·laboratius, participatius, etc. I van anar traient sobretot aquestes llistes molt grans i aquest linfoma, no? A més, vam tenir l'oportunitat de poder anar a fer una visita bastant detallada a l'Hospital a les Terres de Lleida, de manera que també vam començar a veure, doncs, unes sales bastant equipades per poder fer treballs grupals i per poder fer assistència grupal, uns tipus de sala d'espera que ja no eren unificades amb una zona línia en alçada, sinó que tenien diverses unificacions i diverses unificacions amb alçada, ja no és un element pla, sinó que et permet unificar a través de l'alçada i a través de la distribució de l'espai, molta informació per al pacient on està el professional, quina és la temporalitat, etc. I sobretot també la possibilitat de fer assistència a salut mental a l'exterior, que també és molt important i actualment Itaca no ho proposava, no? És una mica aquest fet. Bé, a partir d'aquí, el que ve ara són funcions concretes, no? O sigui, avantatges de l'espai actual, inconvenients de l'espai actual, número d'acompanyants, zonificació, com té que ser la senyal elèctrica, com ser l'espai de jocs, quin és el paper dels voluntaris dins de l'espai de salut mental, com té que ser la seguretat en cas de que els nens vulguin sortir de la sala d'espera i no pugui haver aquest control, quin és el flux dels professionals, què passa quan els professionals passen per la sala d'espera i se'ls interromp perquè els coneixen, perquè hi ha confiança. És tot un programa de funcions, per això us dono l'informe, perquè veieu que tot aquest programa de funcions està documentat i està físic, o sigui que és una cosa que es queda, d'acord? I va explicant, doncs, com haurien de ser els despatxos, quina és la temperatura, com hauria de ser llum natural, com, per exemple, dins de l'animació de Sant Joan de Déu, com, perquè veieu petits detalls, us explico com detalls molt concrets, eh? L'ambientació de salut de Sant Joan de Déu són animals i en algun despatx de salut mental hi havia animals xocant-se amb el cap. I això els professionals i els pacients ho percebien com una cosa agressiva i generava conflicte, no? Doncs vam canviar l'ambientació, no passa res, detall. O, per exemple, dins de les preguntes, dins del programa de funcions, alguns nens no volien anar al bany perquè el bany està just a la sala d'espera i al bany. És a dir, no hi ha, ni en un restaurant mateix trobem un recorregut per entrar al bany. Doncs a moltes sales d'espera els banys estan al mateix accés a sales d'espera i no hi volien anar. I la primera pregunta per l'equip de disseny, que era nosaltres, és dir, clar, és normal, jo tampoc hi aniria, però inclús els nens de salut mental no hi anaven perquè sentien vigilats. Dius, per què em sento vigilat? Jo no em puc sentir vigilat, però vosaltres esteu vigilats amb els sortidors, amb els detectors d'incendis, etc. Llavors simplement posar vinils indicant que allò és un detector d'incendi, que no és cap càmera, que no és res. O sigui, són petits detalls que es poden solucionar amb zoom molt, molt, molt petit, molt petit, molt petit, o fer una obra estratosfèrica per transformar un espai, no? Llavors una mica anaven detectant coses de poder aplicar d'una manera molt fàcil, no? Llavors, bueno, etcètera, etcètera, mobiliari, etcètera, gestió de manteniment de material comú, del propi, etcètera, tot un programa de funcions. I tot això ens portava a intentar, a través d'aquest programa de funcions, dissenyar aquest espai, que és on començaria l'error, no? Quan aquest tot ideal, aquest programa de funcions, de característiques, intenta ficcionar un escenari amb unes intencions i unes propostes fetes per nosaltres, no? I ens intentava donar respostes, doncs, directament a aquesta sala d'espera, a aquesta part d'administració, a una sala d'espera 1, una sala d'espera 2, una sala d'espera 3 subcompartimentada per fer diversos tipus d'informes, activitats, on els voluntaris puguin estar amb els nens mentre els pares estan dins, de generar un despatx d'infermeria amb totes les necessitats que té el despatx d'infermeria previ per fer anàlisis, etc. Intentar fer despatxos amb la zonificació que havíem pensat, però amb un despatx intern per poder fer recerca a través dels màsters, però que no estiguessin dins del mateix despatx, poder fer assistència a l'exterior, tenir una zona àmplia per poder fer esperes per les sales grupals, amb l'augment que creiem dels despatxos adequats, amb un espai exterior per poder fer assistència també a l'exterior o per poder estar amb els professionals a fora, un espai on estar i fer recerca pels professionals amb un office i amb sales individuals, amb taules de reunions, amb un espai amb sales per fer recerca pels màsters i residents, banys, tot el que anàvem traient es plasmava amb aquest futur espai, no? I totes les característiques del programa de funcions les anàvem indicant en els plànols. Llavors, bueno, fixeu-vos, doncs, aquesta petita sala amb miralls, per poder, bueno, amb vidres per poder fer recerca sobre el que passa dins de les consultes, etc, etc. Però no ser tan invasius, no? Les sales d'espera, les sales grupals, perdoneu, les sales per treball dels professionals, etc, no?
un espai amb planta lliure, un espai amb lluernaris, amb llum natural, tots els indicatius per si mai s'ha de fer una obra, intentar treure els punts importants d'aquest projecte. I d'aquesta manera, doncs, clar, vam començar a proposar quins materials hi hauria, aquesta idea de llum natural, aquesta idea de zones per poder omplir informes, etc. No? Aquestes diferents altures d'un espai, intentar despediratitzar els espais d'assistència, amb sortida a l'exterior, amb aquestes tres zones ben delimitades, intentar donar resposta en els espais de treball dels professionals, i aquesta sala d'espera, on aquesta visió és sobre ningú, on hi ha diverses zones amb alçada, diverses zones per guardar les coses, tot el que ens havien anat indicant, ho anàvem col·locant a nivell de model ideal. Val? Llavors, aquest és l'informe final. Llavors, sí que us volia comentar una cosa, no? Si bé fer un projecte de recerca per construir genera aquests errors finals, fer un projecte de recerca per generar un ideal, una de les coses que passa és que quan aquest ideal no és tan ideal, sinó que és un ideal accessible o visiblement accessible, quan la informació es fa visible, quan la informació s'apropa a la realitat, genera el conflicte de voler accedir a aquesta realitat. No? I és una cosa que hi hem d'assumir, de que els serveis de salut mental de Sant Joan de Déu, després d'haver des del primer dia haver plantejat que el que estàvem treballant era sobre ideals, sobre escenaris, com generar escenaris, per poder escenaris una mica llunyans, per poder transformar entorns propers, per poder posar un vinil, per poder treure un quadre, per poder donar més llum a una sala, per poder replantejar els recorreguts de les seqüències de les assistències. Tot això que servia per transformar un zoom molt, molt petit, molt petit, clar, el fet de veure i començar a visualitzar les dades d'un futur pròxim fa que la pressió sobre el servei, sobre l'hospital, sigui més àmplia. És una realitat, no? I la pressió sobre el propi equip de disseny, és, ei, ens hem fet una cosa, però no es construirà mai. I ui, ho hem dit el primer dia, que estàvem jugant a fer pel·lícules, no? Però aquestes pel·lícules les treballem per poder transformar escenaris més propers. I això és una cosa que s'ha d'explicar molt bé, perquè tot i explicant-ho molt bé, genera aquest conflicte. A nosaltres ens passa, a mi em passa. Jo vaig per l'hospital i em trobo el doctor Matalí i em diu, ei, Oriol, què, quan ho farem això? Dic, recorda que no ho van dir que no ho faríem mai, no? I són coses que són importants perquè generen aquesta pressió, però també som conscients que són capaços de transformar escenaris molt més propers. Llavors, treballar sobre aquesta ficció ens fa permetre veure moltes coses d'una manera molt més lliure i aquesta llibertat ens permet solucionar problemes més locals i, evidentment, no podem fer un projecte d'aquest tipus. Val? I per això us explicava una mica l'informe, perquè veiéssiu com s'havia desenvolupat i com s'havia tractat. Molt bé, moltes gràcies.